explicar-vos una recepta altament energètica i absolutament necessària en el dia a dia. Els elements necessaris són carn, peix i molts vegetals. Es procedeix de la següent manera. Agafem una safata ben gran i li anem tirant la carn i el peix. La gràcia és que estigui tot homogèniament repartit i ho complementem amb els vegetals. I podem tirar-li un toc de l'acidesa de la llimona. El més destacat és que li hem d'exercir molta pressió i la millor manera de fer-ho és amb lloses. No obstant, necessitaríem uns 3 quilòmetres de lloses que exercissin una pressió de 13.000 tones per metre quadrat sobre aquesta matèria orgànica. I apa, ho posem al forn i només faltaria esperar una mica, com a mínim 1 milió d'anys per aconseguir un dels productes més valuosos i més quotidians de la nostra societat, el petroli. Per què el petroli se l'anomena també hidrocarbur? Doncs perquè majoritàriament està format per àtoms d'hidrogen i de carboni, hidrocarbur. A l'àtom de carboni se li poden unir fins a 4 àtoms d'hidrogen, formant aquesta molècula, el metà. Si traiem un àtom d'hidrogen i l'unim a un àtom de carboni, es transforma en età, i així successivament, formant cada vegada estructures més complexes. El petroli és, per tant, una mescla complexa d'hidrocarburs, com ara bé els alcans, els alquens o els cicloalcans. Fent referència a les seves característiques principals, el petroli és una substància oliosa, d'una olor desagradable, això és degut a l'àcid sulfídric i a compostos de sofre, i a més és una substància inflamable. I és que la combustió dels seus derivats genera productes residuals, com ara bé el CO2, òxids nitrosos o òxids de sofre, que tots són compostos directament relacionats amb el fenomen de la pluja àcida. El petroli el trobem en tot allò que ens envolta, des de totes les coses fetes de plàstic fins als aliments que porten conservants i colorants com la tarticina. Anem a veure què trobem.